Pop-up a Catalunya Ràdio. Belolit, bon dia. Bon dia. Cavalcarem la nit? No tenim altre remei que cavalcar la nit. És una frase o una paraula, una expressió que tu fa servir en dies com el d'avui, no? Mm. És, en realitat és un vers adaptat del meu darrer poemari, Atenció a la falca publicitària, que de fet és un viatge de recuperació precisament de violacions múltiples, no? I per tant, crec que és una frase que a mi em dona força, cavalcarem la nit, de dir la nit és meva també, i cavalcarem perquè som moltes i som fortes i estem juntes, no? En una fotografia que hem vist en el teu Instagram semblava com si t'haguessis tatuat aquesta frase. Sí, mira, la duc aquí a la clavícula. Està tatuat, no? Sí, me l'he tatuada. És que realment em dóna molta força. I tenia ganes de tatuar-me uns versos de Marçal, que m'agraden molt també. I vaig pensar que sí, que Marçal, evidentment, em representa, però que potser aquest altre vers meu doncs és més, té més sentit que el dugui per sempre. No? Quin seria l'adjectiu que resumeix el teu estat d'ànim avui? Estic trista, estic enrabiada i estic també il·lusionada, perquè estem reaccionant. És a dir, sentències tan indignants com aquesta, amb decisions tan indignants com aquesta que vam saber ahir, n'hi ha cada setmana, n'hi ha moltíssimes, i en podem repassar algunes, si voleu, però ara hem agafat aquest cas com a cas emblemàtic, hem decidit que reaccionarem, i tan simbòlic com és que ells els deixin lliures, és també simbòlic que nosaltres ens reunim per dir que no passarem per aquí. A les xarxes és evident que hi ha molta gent indignada per la llibertat provisional dels membres de l'anomenada La Manada. Tu ets partidària a fer servir l'etiqueta hashtag La Manada per parlar del cas? Mira, no ho sé, m'és igual. És que hi ha gent que diu que, clar, fent servir l'etiqueta, els promociones, no?, amb les seves activitats. Jo crec que el fet, per exemple, que s'ensenyin les seves cares és una manera de contrarrestar la impunitat. Per tant, si es fa amb aquesta etiqueta i hi ha la seva fotografia i tothom pot saber qui són, i si te'l trobes pel carrer, doncs saps que li pots dir estic molt en desacord que violis persones, o el que sigui, no? Doncs crec que està bé. I al final, no ho sé, crec que podem ser molt crítics amb moltes coses, però que al final el que és més important és el fons, i el fons és que ja està havent un moviment molt fort contra la justícia patriarcal. Tu ens has enviat a través de Twitter aquesta cançó. Él era un violador cualquiera, tenía por delante toda una vida de alegrías y penas y libertad sexual. És la otra. De fet, és una cançó que han compartit... Bueno, de fet, el Pep ha compartit amb tu, no? I tu dius, si envio el pop-up. Sí, de fet, a mi aquesta cantant m'agrada molt, no només aquesta cançó, però el més interessant de la cançó és com continua, no? No és que només que sigui una dona violada que deixen en llibertat el seu violador i decideix cremar-lo, sinó que, bueno, que ja és una acció d'autodefensa, sinó d'autodefensa col·lectiva, perquè és molt possible que un violador no torni a violar la mateixa persona, però és bastant probable que en violi una altra. Per tant, és una autodefensa no només egoista, sinó una defensa col·lectiva. Però el que em sembla més interessant és després com va dir, no, home, és que aquest noi s'havia comprat un encenedor aquest dia, no? Vols dir que no s'havia cremat ell mateix? I a més, què feia anant pel carrer sense roba ignúfuga, no? Si tothom sap que els violadors atrauen, doncs, que la gent els cremi, no? Doncs haurien de vestir-se d'aquesta manera. Els haurien d'educar perquè es vestissin més bé amb roba que no cremés. Llavors va agafant tots els arguments que sentim en contra de les dones violades i els fa servir contra aquest violador que suposadament l'han cremat, no? Tu has utilitzat avui l'expressió matralleta, surt d'un fragment del teu llibre Feminisme de butxaca, no? Uh-huh. Per tu què és el feminisme? Per mi el feminisme és una estratègia de supervivència, i tinc una amiga, l'Alicia Murillo, que és de Sevilla precisament i que ha llançat una de les campanyes també d'aturar la impunitat, no? que després també m'agradaria comentar-la, però aquesta amiga, l'Alicia Murillo, diu que el primer acte feminista va arribar amb la primera resistència, el primer acte masclista, no? I per tant, doncs, el feminisme és tan antic com el masclisme perquè és aquesta resistència, i per mi és això, és com ens podem organitzar, què podem fer per tenir una societat més justa. Mm. Dani Mateo, en el mateix lloc on tu ets avui, un divendres, ens confessava que ell havia tingut comportaments masclistes, no? I jo crec que hi ha, a hores d'ara, no sé si tu també ho veus, molts homes desorientats, no? Com hauria de ser un home feminista? Calladet. Hauria de ser un home calladet. No, però estàs d'acord amb mi que hi ha homes que diuen, a veure, com li haig de dir això
haig de vigilar. Hi ha homes no saben què fer davant d'això, no? Em sembla superbé, perquè fixa't que... Ajuda'ls una mica, fes una mica un mini manual. Són adults, aquesta gent. Com ha de ser un home feminista? Jo crec que per començar hem de considerar que els homes són persones adultes, que tenen tots els privilegis, totes les oportunitats, totes les opcions d'educació, moltes més que les dones, i que si volen educar-se ho poden fer, i no és feina nostra fer-ho. Per tant, jo crec que feina nostra és protegir-nos, solidaritzar-nos, practicar la sororitat, l'empatia, la força, el que sigui, no? I no és educar-los. Si estem de bon humor, en tenim ganes i ens ve de gust, ho podem fer. Jo he escrit un llibre que es diu Feminisme de butxaca, que el poden comprar, el poden llegir, superbàsic, és el nivell zero, eh? Vull dir, si no saps això de feminisme, doncs... Bueno, però és una ironia, vols dir, ho entendran, no? Ho entendran. Fins i tot les persones que no ho volen entendre, si no ho entenen és perquè no volen, perquè està molt clar. Llavors, el primer que han de fer és informar-se. Tenim moltíssimes eines, però l'altra cosa és reflexionar això que deien, no? Que ell confessi que has tingut actituds masclistes, home, és que faria riure que no... Vull dir, quin home, o fins i tot quina dona, quina persona criada en la nostra societat no ha tingut actituds masclistes, no? És un problema global, sí. Però nosaltres no tenim la culpa dels nostres privilegis, els homes no tenen la culpa de ser homes, els blancs, les persones que no estem racialitzades no tenim la culpa de no estar racialitzades, tenim uns privilegis, bueno, per aquesta causa, però sí que tenim la culpa quan perpetuem aquests privilegis, quan no fem res, quan no hi renunciem mai, quan no reconeixem que tenim aquests privilegis, quan els aprofitem, quan degradem els altres perquè tenim aquests privilegis. Això sí que és culpa nostra. Llavors, és aquí on podem actuar, informar-nos de quins són els privilegis que tenim, si és que no els sabem, i estar molt alerta per no exercir-los. Va, debatrem si les xarxes són masclistes i serveixen per la reivindicació feminista, com s'organitzen, o com t'organitzes amb els haters, si tens haters. Bé, entrem ja a la teva vida digital, és la màquina del perfil. Et farem un diagnòstic i ens ajudarà a fer-ho la nostra assistent virtual, que és la Dolors. Hola, Dolors. Hola, Mariola. Hola, Bel. Benvinguts a l'entorn virtual del pop-up. Tots tenim una vida digital sense saber-ho. Avui entrem a la màquina del perfil digital... Bel Olid! Bel Olid va néixer a Mataró el 1977. És escriptora, traductora i professora de llengua a la UAB. Ha traduït especialment obres de literatura infantil de l'alemany, l'anglès, el francès, l'italià i el castellà. L'any 2010 va guanyar el Premi Documenta per la novel·la Una terra solitària i el Premi Rovelló d'assaig per Les heroïnes contraataquen, models literaris contra l'universal masculí a la literatura infantil i juvenil. També ha rebut el Premi Roc Boronat per un recull de contes titulat La mala reputació. El seu últim llibre és el poemari Ferida, udol, viatge, illa. Bel Olid, a més, col·labora amb molts mitjans de comunicació i és presidenta de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana des del 2015. Bé, has vist a quin nivell el nostre assistent virtual sap tot de tu, eh? Això ho diu la Wikipedia, eh? No cal investigar gaire. Les màquines agafen les dades així, bla, bla, bla. Podria haver tret coses bastant més sucoses, també t'ho dic. No? Si hagués furgat una mica. Són les que traurem ara. Vinga. Que això és una cosa per tranquil·litzar. Això és per tranquil·litzar-te. Bé, si voleu, ens podeu veure i podeu veure el que veu la Bel Olid. Que sempre la renyen. Què tal? A través de catradio.cat, tot això ho estem retransmetent també en directe amb imatges i també al Facebook, no?, del Pop-Up i de Catalunya Ràdio. Bé, entrem a les teves xarxes. Xarxes socials. Quan posem Bel Olid al Google, paraules que surten en el predictiu són quatre. Que les saps? Sí. És que tinc una amiga que fa un curs d'aquests d'anàlisi de dades i em va agafar com a cosa per provar i me les va xivar. Però fa uns mesos potser han canviat. No, ara són cup, parella, nòvia, pareja. Sí, sí, estan molt interessats, no?, amb això de què faig amb a la meva vida privada. A tothom li surt. Tens una entrada llarguíssima a la Viquipèdia. Saps qui l'ha feta? Tu te la mires? No en tinc ni idea. Me la vaig mirar una vegada fa potser un parell d'anys i ja està, hi havia errors, però crec que els van solucionar. Però no, la veritat és que no sé qui. Entre tots ho fem, això. Molt bé. Molt bé. Va, Twitter, des del novembre del 2010 ets a Twitter. Tens 20... Molt, mira, és molt fort, perquè tu havies de venir, te recordes? Que al final van passar coses d'actualitat i no vas poder ser aquí. Clar, aleshores nosaltres ja havíem comptat quants seguidors tenies aleshores, amb la Mireia Isard, 29.600 seguidors tenies fa 3 mesos i ara en tens 35.000. Home, és que dic coses superinteressants. Però és que tampoc fa tants dies, no, que havies de venir. Ja, és una mena de... Què t'està passant? No ho sé, no ho sé. Tu te n'has adonat d'això, no? Sí, sí que me n'he adonat perquè em sorprèn, però a més perquè faig els tuits en català, que sempre és com un públic més restringit, perquè no sóc especialment famosa, però, bueno, està molt bé, estic molt contenta. A la teva via dius, escric llibres, xapes i samarretes, i és, afegeix un llibre
enllaç a una botiga en línia on es venen samarretes i bosses de tela fetes per tu? Sí, bueno, jo no les faig. O sigui, les fan unes persones... Les fan unes persones en condicions laborals dignes, segons ens han assegurat els nostres proveïdors, amb uns certificats oficials i tot això, que després no sabem en què queda, però com a mínim el certificat hi és. Ho dic perquè qui vulgui una samarreta que hi posi menja'm la figa amb carquinyolis... La pot comprar. La pot comprar a coquicloud.cat. Sí. És la més venuda, aquesta? No, la més venuda és Feminanci. És molt divertida. És la dels carquinyolis, una mica contundent, no? Clar, bueno, jo pensava que tindria molt d'èxit i no, ens agrada més Feminanci. Matralleta també és un gran hit i els carquinyolis no tant. Els agrada molt quan la porto jo, però la gent posar-se-la li sap una mica greu. Sí, perquè tu l'hi vistes, veritat. Jo me la poso amb molt d'orgull perquè... Amb els carquinyolis, molt divertit. Està bé. Escolta, tens un tuit fixat amb una imatge... Bueno, no, clar, mira, veus... He canviat aquest matí. Clar! Ara tens una d'una frase, no? Que nosaltres l'hem... Jo l'he compartida des del meu... Jo crec que he posat, si no m'he equivocat, he posat les convocatòries d'aquest vespre, perquè aquest vespre hi ha les manifestacions un altre cop. Ahir ens va agafar moltes... Bueno, jo vaig cancel·lar un recital per anar-hi, a la mani d'ahir, però érem relativament poques perquè es va convocar d'una hora per l'altra. Però esperem que aquest vespre hi ha convocatòries a 7:45, a Barcelona, Tarragona i Girona, i no sé si a València és a les 7. Però bueno, entre les 7 i 7:45 tenim diferents convocatòries per protestar contra la justícia patriarcal un altre cop. Clar, sí, matralleta tens. Sí, tinc el cartellet d'ahir. El mascle violador, el triturador, la manada, el que hem, una mica el que hem començat avui aquí. Però bé, has anat canviant. Ara que parlo això del tuit fixat, tu utilitzes molt per destacar una mica què és el que vols dir últimament? Ho has anat canviant bastant o què? De vegades hi tinc com propaganda dels meus llibres, de vegades hi tinc propaganda de les samarretes, perquè trobo que, mira, ja que és el primer que veu la gent quan va al perfil, doncs que vegin una cosa de profit. I no, depèn una mica d'això, de si crec que hi ha una cosa important com això d'avui o... Ahir quan va sortir això de la manada, no?, que la xarxa de cop es va omplir de missatges, tu paral·lelament estàs en alguns altres grups en què us reuniu o que ho dieu, convocatòria per sortir al carrer, no?, perquè... Suposo que tu creus que l'activisme només ha de ser les xarxes, no? O sí? Tu què en penses? Jo faig activisme de diferents maneres i faig activisme d'una manera molt estranya que és com individual, no? Que és amb la meva pràctica professional. Per exemple, jo faig classes de llengua a la universitat i la llengua, diguem-ne, que no seria... Tu expliques els complements directes, doncs explica els complements directes. Però, clar, tu expliques complements directes amb unes frases, no? Doncs les frases amb les quals jo explico els complements directes són activisme. O, bueno, i de diferents maneres, no? Els textos que faig... I els alumnes t'han arribat alguna vegada a increpar per això o no? No, què va? Ai, no ho sé. No els hi surt a compte, perquè després els he d'avaluar, i llavors, clar... Doncs normalment no tinc crepen. T'increpen després, en tot cas, quan els has avaluat, però mentre ho estàs fent, no? O potser genera debat, poses una frase per explicar el complement directe i genera allà un debat a classe, potser, o no? La veritat és que, en general, els fa gràcia i responen bé. I, per exemple, sí que he notat que les meves classes són molt LGTB-friendly, que es diu en anglès, no? És a dir, són espais segurs per les persones dels col·lectius LGTB, i ho saben. I, per exemple, les exposicions orals, hi ha hagut moltes persones que han triat de fer exposicions orals, que el tema era... O sigui, jo avaluava la seva competència oral, no el que deien, no el contingut. I, en canvi, els continguts que els triaven lliurement, doncs n'hi ha hagut moltíssimes sobre drets d'aquests col·lectius, no? I, per exemple, una noia va fer una exposició sobre les persones asexuals i després em va comentar que per ella era molt important poder parlar als seus companys sobre això perquè s'havia sentit molt discriminada i poder-ho fer a l'entorn de la classe de català, doncs, hi havia anat molt bé. I per tant, hi ha com moltes maneres de fer activisme, no? I per mi, en la vida diària hi ha, doncs, moltes oportunitats que em pots fer i també aprofito, no?, doncs aquesta vida semipública de les xarxes, etcètera, per fer-ho, i evidentment doncs ja tinc els meus grups, no?, de no mixtes, no?, de feminancis, que sí que ens trobem i que sobretot ens donem suport, que és el que més necessitem al final. Però la veritat és que tu ja deus estar com molt acostumada a gent que et diu coses a la xarxa, no? Per exemple, ara mateix, ara hi ha un tuit, suposo que ja ho intuïes, no? A veure, què diu? Rei Volcà diu: com no puc ni vull estar-me calladet, renuncio ara mateix a que la Belolit em pugui considerar un home feminista i en pro de la meva llibertat d'expressió li dedico aquest unfollow. Molt bé, guapo.
Felicitats. Doncs... ens ha arribat. T'arriben molts missatges d'aquest tipus? Mira, doncs cada dia menys, perquè com que els vaig bloquejant, no? aquest pobre no el bloquejaré, perquè m'és igual, doncs, si no em vol seguir, evidentment, endavant, no? Però sí que quan m'insulten, doncs els bloquejo directament. Quan són molt pesats, molt insistents, de desmentar-me amb coses que diuen que saben que ho diuen per provocar-me, etc, doncs també els bloquejo. Llavors, quan em molesten una mica, els bloquejo, i clar, com que n'he bloquejat tants, doncs arriba un moment que ja no m'arriba, no? Evidentment, m'imagino que em deuen insultar, etc, però jo no ho veig, i per tant visc molt feliç i molt tranquil·la. Però tu ets molt batalladora, no? Perquè tu entres en moltes converses i arribes fins al final, o sigui, no és allò, va, li responc i ja el deixo, no? O la deixes. Estàs molta estona debatent a Twitter a vegades. Els dies que estic de bon humor. Si estic responent és perquè estic de molt bon humor i em sento molt potent. Si estic una mica així fluixa, passo, poso silenciar. Això és una altra cosa. Pots silenciar i no veus el que et diuen. Això també ho faig servir molt. Però sí que també faig servir el sentit de l'humor. No? Tinc una foto amb aquesta samarreta de Menja amb la figa amb carquinyolis amb una amiga que porta la bossa de Feminanci i aquesta la faig servir com per acabar la conversa, per dir, bueno, gràcies. Ja, punt i final. No? Home, fa servir moltes etiquetes i també estàs en moltes, per exemple, mugrons lliures. No sé si en formaves part tu d'aquesta iniciativa, sí, tant, oi? I tant, sí, sí. Perquè vas ser molt activa en aquesta... Em sembla que demanaven poder fer tobles a totes les piscines municipals. Vaig ser, no, som molt actives que no aconseguim que cadascú es pugui banyar. No demanem fer tobles, demanem que tothom es pugui banyar de la manera que estigui més còmoda, independentment del seu gènere. Perquè, per exemple, el problema de les dones que volen banyar-se en piscines públiques amb banyadors de cos sencer, perquè estan més còmodes, perquè és la seva cultura, perquè és la seva religió, o pel motiu que sigui, doncs moltes vegades no els ho permeten. No? Llavors nosaltres creiem que tothom s'ha de banyar com estigui més còmode i que a mi no em molesta si tu vas tapada o destapada i a tu no t'ha de molestar si jo vaig tapada o destapada i si et molesta te'n vas a casa teva. No? Home, i dins de la xarxa, ja que ets en el pop-up, nosaltres el dia 3 de juliol parlarem de la censura dels mugrons. Què passa a les xarxes socials i els mugrons? Sí, i a més hi ha un compte d'Instagram que està molt bé, que és els mugrons sense gènere, no? És un compte en anglès, i llavors són primers plans de mugrons, i tu has d'endevinar si són d'home o de dona, i evidentment no ho saps, no? Perquè un mugró en primer pla, si no veus el context, doncs és difícil de saber. I em sembla com interessant, perquè aquests no els poden censurar, perquè com que clar, Instagram no sap si és d'home o de dona, doncs no poden censurar-lo. No? Llavors em fa molt de riure aquest activisme com de burxar, no? I de buscar l'escletxeta per on... No, i també hi ha gent que ha fet tàctiques, no?, diverses, per veure, no?, que no sembli un mugró, que ho sembli, no? I estan, al fons, el que estan és jugant amb els que porten les xarxes socials, no? De fet, nosaltres, amb els mugrons lliures, el que vam fer l'estiu passat a la piscina de l'Ametlla del Vallès com a protesta va ser anar amb uns sostenidors de color carn i pintar-nos uns mugrons a sobre del sostenidor, no? I ens van posar uns mugrons pintats a sobre del sostenidor per dir... quina absurditat que esteu fent, no? És a dir, això tan absurd que estem fent nosaltres perquè vosaltres esteu fent una absurditat, no? Facebook, havies de venir al març, fa justament 3 mesos, i en aquell moment no vam trobar el teu Facebook. Però te l'has fet fa poc? No, jo tenia un Facebook de feia molt de temps en què primer tenia com els meus amics i publicava les coses que publica tothom i llavors vaig començar a tenir més gent que no coneixia, més gent de l'activisme feminista de les xarxes i tal, i de cop tenia com molts seguidors. Bueno, tenia molts amics de Facebook, no? I llavors em vaig presentar a les eleccions i vaig pensar espera, que aquí he dit coses molt grosses. Ah! Destruiré el compte. Perquè, clar, començaran els fatxes a treure les meves frases radicals de context i tindré molts problemes, i a més hi havia algunes fotos dels meus fills que preferia que no sortissin tampoc públicament, i llavors vaig decidir destruir el compte. I ho vas aconseguir? No ho sé, sembla que sí. Sí, no ho hem trobat. Sembla que sí. I fa un parell de setmanes estava en un congrés i amb un noi molt jove que em volia ensenyar unes coses que ell feia la seva feina, que m'interessaven per la meva, m'ho volia ensenyar al Facebook i no tenia Facebook i vaig dir, va, i torno. Ah, ara ho entenem. I he tornat fa un parell de setmanes. Tens uns 300 amics i hi ha poques publicacions. Perquè és això. Perquè va ser per aquesta cosa que aquest noi em volia ensenyar això i vaig pensar... I vaig tornar com... I vas fer un perfil personal o una pàgina, en aquest cas? Personal. És a dir, que ara deus rebre moltes peticions una altra vegada, allò sí. Que ja hem passat aquell procés, no? Sí, moltes peticions, i he de dir que només accepto persones desconegudes si les llegeixo com a dones, també ho he de dir. Si són persones desconegudes que llegeixo com a homes, doncs en principi no les accepto, perquè he tingut precisament perquè per Facebook enviar missatges privats és molt fàcil, i havia rebut missatges molt desagradables, i vaig decidir que sempre eren de persones desconegudes. Però això em fa pensar, tu què et sembla amb tot el que estàs dient, que parles molt clar, t'estàs autocensurant últimament? No.
Perquè, clar, dius, vaig fer neteja per segons quines coses vaig dir al passat o que sigui. No, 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 era sobretot per aquesta cosa de que determinades coses que jo deia en un entorn com més tancat no tenia cap interès que sortissin en un entorn més obert, i sobretot pel tema de les fotos dels meus fills, que n'hi havia algunes, i que jo crec que la seva intimitat l'he de protegir. Tu creus que s'ha de dimitir per un tuit? Jo crec que s'ha de dimitir si la teva manera de pensar és clarament contrària a l'interès comú, no? Llavors, ara haurien de dimitir el 70% dels polítics, no? Però, clar, com que això és molt discutible, doncs no ho sé. No ho sé. Bueno, ho debatrem també en el pop-up els pròxims dies. Instagram també te l'has fet fa molt poc, no? Ets @bel_olit? No, és... Instagram és bel_olit, sí, sí, és veritat. Sí, sí, sí. Clar, és que abans no t'ho he dit en secret, perquè et preguntàvem, tens Instagram? I dius, perquè teníem dubtes, perquè també és des de fa poquet, però, per exemple, mira, primer tenies 1.943 seguidors, i quan havies de venir, i ara n'has aconseguit 1.000 més. Ah, d'això sí que no ho tenia gens controlat, doncs sí, perquè sí. Hi entro molt poc. I els teus peus amb unes sabates lluents de xarol, granatós i cordons negres. Meravelloses, aquestes sabates, m'encanten. Mireia Isard diu xulíssimes. Sí. Vaig fer... Bueno, de fet, l'Instagram el faig servir sobretot per veure els comptes dels meus amics, que veig, doncs, això, les seves fotos familiars i aquestes coses, i és una manera de seguir-los. Però jo hi publico poc, la veritat. I també tens un blog, no? Un WordPress, això de fa molt de temps, està tan abandonat, el pobre desembre blog. Desembre del 2010, no ets gaire activa. És que els blogs, què? Clar, jo feia servir molt el blog quan tenia molta necessitat de dir una cosa i l'escrivia al blog, i llavors va arribar un moment que, clar, que jo ara faig un article setmanal a la Jornada i un cada dues setmanes al Nació Digital. I llavors el que tinc moltes ganes de dir ja ho dic. Ja ho dius allà. I llavors el blog ha quedat com... Però ets conscient de l'últim post del teu blog? No. És del 14 d'octubre, sobre la mort del teu pare. Ostres, aquest és l'últim, eh? Doncs és bonic, no? Està molt bé, sí. Que aquest sigui l'últim, no? Sembla bé. És molt bonic, ens ha agradat molt. Va, fem un parell de minuts de publicitat. Sapiguem ara com és la teva lletra, com és la lletra de bel_olit. Normalment fem escriure als nostres convidats POPAP, això també, però et deixarem fer un hashtag reivindicatiu del que tu vulguis en un dia com el d'avui. Som pop-up. A Catalunya Ràdio i a catradio.cat, Pop-up, amb Mariola Dinarès. Hem obert un nou Supeco a Terrassa, a la carretera de Castellà sense número, polígon Camp Petit. I creiem que som el supermercat amb els millors preus. Però, és clar, tu no tens per què creure'ns. Així que t'ho demostrarem amb una de les nostres ofertes. El quilo de síndria ratllada per només 59 cèntims. Ho veus? Supeco, el teu supereconòmic. Setmanari La República. Aquest cap de setmana, als quioscos. Dissabte per 2 euros i diumenge per 2,5 euros amb el punt avui, lrp.cat. Ara a Carrefour estalvia't l'IVA en totes les piscines i tots els portàtils HP i Lenovo fins al 25 de juny. Descompte en cupó bescanviable per les pròximes compres. Tornen els fideus a la cassola a Tossa de Mar. El juny és el mes dels fideus a Tossa. Fideus amb llobregant, fideus a la cassola, fideus mariners a l'estil de Tossa, amb cabra de mar, amb escamarlans... Diferents restaurants de la vila et proposen un munt de maneres de menjar-te'ls. Vine al juny a Tossa de Mar i tasta els fideus de la nostra cuina tradicional. Més informació a la web de turisme infotossa.com. Provant. 1, 2, bo. Tornem-hi. 1, 2, bo. Per un estiu de debò, tasta els gaspatxos bo de debò. Bo de debò, la cuina que es porta. El Super 3 i Aigua Viladrau conviden tots els cracs del mountain running a la segona supercursa de la temporada. El 30 de juny, a la Vall de Boí, tens una cita imprescindible dins la Buff Mountain Festival. Apunta-t'hi ara a super3.cat/supercurses. Les supercurses t'esperen. Vinga, va! Ara a Carrefour i a Carrefour Ponés tens fins al 26 de juny el meló pell de granota origen a Espanya per tan sols 69 cèntims al quilo. I filet de boví de primera A per només 6,90 € al quilo. Popa, amb Mariola Dinarès, a Catalunya Ràdio. Thank you.
Ets el pop-up al programa de tendències de les xarxes socials de Catalunya Ràdio. L'edició digital de la revista Under Rock va demanar a la nostra convidada d'avui una tria de cançons de la seva vida. A la llista hi ha un grapat de cançons que ha descobert gràcies a la seva feina de traductora i alguna altra vinculada amb episodis molt concrets de la seva vida, com aquesta de Whitney Houston. Vanessa, allà on siguis, hola. Mira, en lloc de llegir-ho jo, ara aquesta cançó la posem a la nostra llista del disc de Spotify, Pop-up Cat Ràdio. Va, explica'm què passava quan vas tenir... Ens vols explicar el que... Tenies 14 anys i què et va passar? Va. Doncs va venir una noia molt guapa de la meva classe, que era repetidora, que era més gran, per tant. Molt guapa, la Vanessa. I em va demanar si la podia ajudar a traduir aquesta cançó que li agradava tant. I va ser... Jo crec que vaig estudiar traducció i interpretació gràcies a la Vanessa i la seva petició. T'has posat nerviosa i tot, eh? Home, és que ara em treus aquí els meus amors de joventut. No em va fer mai cas, per cert. Es va endur la traducció i ja no em va parlar mai més. Li vas donar els vestuaris del gimnàs, eh? Ella en sostenidors... I tu, morta de vergonya. Home, t'ho diràs. Sí, sí, clar. Ai, que bo. Això dels vestuaris no mixtes, bueno, clar, estan bé, però les que també ens agraden les noies, doncs ens posen en aquesta època d'adolescència, és una mica estrany, perquè tens allà la noia que t'agrada amb sostenidors i és com, ai, clar. Cap on miro. Home, és veritat. Que no es noti. No m'havia plantejat mai, això. Clar, no, no. És veritat. Oh, però segons com també està bé. No? Sí, bueno, no ho sé, jo crec que no. Però no hi ha solució. És a dir, tu quan sents això de... Oh! I dius, Vanessa... Ai, he de dir que la sento molt poc, aquesta cançó, perquè no me'n recordo d'això. Ara, ara t'ha sorprès, sí, això. Sí. Va, continuem amb la teva vida digital. Vida digital casolana. Bel, quin mòbil tens? El tens aquí damunt la taula? Doncs no us... Ah, mira, un BQ. Ah, un Aquaris. BQ? Molt bé, això es marca aquí? No ho sé. No, és aquí, espanyola. Es pot configurar en català, que per mi és important. Ah, i... això, home, això sí que és un important. Sí. I tens fons de pantalles de posar-te alguna imatge així darrere o no? Alguna foto sí, teva? Mira, sí, mira, tinc una foto d'una pintada que hi ha prop de casa meva que diu "Mais amor, por favor". Ah, molt bé. Ets capritxosa amb el tema gadgets, tecnologia i tal, o què? Capritxosa. Home, t'agrada, no, per exemple, comprar-te coses. Un mòbil, dius, ai, a veure, que m'agradi més, el que em vagi més bé... No, o, no sé, és un que aparell de... Soc bastant pràctica. Ah. I llavors el que necessito, per exemple, el portàtil, que l'ordinador, que és el que faig servir per la meva feina i que el carrego moltes hores, doncs sí que necessito que no pesi gaire. I, per exemple, el mòbil, doncs, que pugui navegar, que pugui fer servir les aplicacions que em servir, però no, no soc de tenir l'últim... Mira, si de fet, quan m'has preguntat quin ho he hagut de mirar, perquè no ho sabia. Escolta, mira, veus la copa de la consulta de dos quarts? Una copa que avui, aquest matí, jo l'he portat als experts i el Roger Seró ha començat a treure preguntes de forma compulsiva. Està triomfant molt, aquesta copa. Va, anem als teus... Hàbits digitals. Cada dia fem aquesta consulta de dos quarts. Ara et donarem la copa. Veus, aquesta? Aquí dintre hi hem posat totes les consultes de dos quarts. Has d'agafar un paperet i respondre sí o no a la pregunta que et toqui. A veure, llegeix. Coneixes algú que faci servir Tinder? Sí, home, i tant. Tu l'has fet servir? I tant. Amb molt de profit. La gent no diu sí, lo de Tinder, diu i tant. Amb molt de profit. Va, una altra, va. A veure, has fet mai una web o una app? No, tinc un blog, però ja estava fet. Vull dir que és omplir només un WordPress. Una plantilla de WordPress. No. Va, i la tercera, va, una altra. Saps què és un podcast? No només ho sé, sinó que també els faig servir. Ah, mira, jo volia que et sortís aquesta de si mires porno per internet. Quina sort que no ha sortit, doncs, no? Girls Out West, una pàgina meravellosa de porno ètic feminista. A veure, sabia que tindries alguna cosa per prescriure sobre aquest tema. Bé, avui ara estem rient, però no hem començat, perquè ara veig algunes connexions aquí a les televisions. Tothom està allò com fent aquella típica connexió. Estan a punt de sortir els de la manada. Jo no sé, a nivell informatiu, aquest seguiment que es fa, tu què en penses? Es fan seguiments molt diversos en molts llocs diferents. I com deia abans, aquest és un cas emblemàtic, n'hi ha moltíssims. Per exemple, els tres violadors de Girona, que van violar una noia per torns mentre dos l'aguantaven, l'altre la violava, i que també estan en llibertat provisional perquè els jutges han considerat que, com que la noia no se'n recordava en quin ordre l'havien violat, doncs que això era com una incongruència en el seu testimoni, que de moment els deixaven en llibertat fins que la sentència fos ferma. I això ha passat ara aquí, no? Fa no res. O els
dos violadors de l'ambulància, que directament els van absoldre perquè van dir que són dos violadors que van violar una noia que transportava en ambulància mentre aquesta noia estava inconscient. Sí. I els van absoldre perquè van dir que, bueno, que en un minut 24 segons doncs, no, hi havia hagut temps. No? Llavors, clar, hi ha moltíssimes sentències cada dia, cada setmana, i el fet que aquesta s'hagi fet emblemàtica el que està fent és mobilitzar-nos. No? Tenim com una consigna comuna per mobilitzar-nos totes alhora. Però, per exemple, també està passant tot el tema de les temporeres a Huelva, que estan sent violades per els capatassos i per als seus superiors sistemàticament, que de moment només n'han detingut un, i que ens estem mobilitzant menys, i bueno, també és un problema de racisme, etc. No? Però està bé que hi hagi com un cas emblemàtic que ens uneixi a totes, i està bé també, per exemple, ara... des de Crític, des de Sentit Crític, fan aquest estiu un curs de periodisme amb perspectiva feminista, que crec que estaria molt bé que tots els periodistes que han de tractar notícies d'aquesta mena el seguissin, perquè abans em preguntaves què et sembla el seguiment periodístic. Doncs alguns periodistes ho fan molt bé i d'altres ho fan fatal. Mm-hmm. Clar, no, si la societat està impregnada d'aquesta manera de fer, sobretot els que informem. Va, estem preparats per sentir el teu diagnòstic digital. Hem posat totes les teves respostes en la màquina i la Dolors te'l fa. Delolit està a les xarxes com a les tertúlies. Beligerant, lluitadora contra les injustícies, contundent i sense pèls a la llengua. El soroll el fa a Twitter, però des del seu Instagram es pot conèixer la Belolit més artística amb fotos molt boniques de racons urbans. De la seva vida personal no n'hi ha empremta digital. Si fas un Google imatges amb el seu nom, no hi surten ni fills ni parella, hi surten caps de colors. I sorpresa, si poses camp de naps al Google... Primer hi surt la definició de l'expressió a l'Enciclopèdia Catalana. I després, Letícia Dolera. Home, això et fa una mica de rabieta o què? Perquè no. Tu vas ser la primera que vas dir lo del camp de naps, eh? Mira, no, però és que jo no vaig ser la primera, i ha molta gent que ho ha dit, i encantada que hi surti la Letícia. Però sobre el camp de naps, a més, hem fet una reflexió, perquè les nostres companyes feministes trans ens van dir, perdoneu, però això d'assimilar determinades anatomies als homes doncs és transfob, perquè hi ha persones que tenen aquesta mena d'anatomia que no són homes, i hi ha homes que no tenen aquesta anatomia. Per tant, hauríem de canviar els lemes, no? Clar, per exemple, ahir a Alemanya, una cosa que es cridava era el mascle violador, la polla violadora a la batedora, i ho hem canviat per el mascle violador al triturador, perquè el problema és de socialització masculina i no pas de què tenen entre les cames. Clar, jo ho vaig sentir per primera vegada quan ho vas dir tu en la tertúlia del Grasset. No, sí, ho vas dir un dia... No va ser la tertúlia del Grasset, ser a les eleccions, en un programa d'anàlisi posterior, que crec que érem la presentadora i jo, de dones. Ai, pobre Grasset, no, que ell sempre està compensant molt, eh? Compensa bastant, sí. Dirà, és veritat. Sí, sí. No, i després, clar, la Dolera, aquesta explicació que tu ens acabes de fer ara, la va haver de fer després de que els Goya ho digui, i tot això. Bé, no sé si t'agraden o no els petards, acabem avui... T'agraden o no? És que quan era petita me'n va caure un al dit i vaig passar tot l'estiu amb el braç envenat i em fan una mica de cosa. Però entenc que a la gent li agradin, entenc que els gossos pateixen molt, entenc que hi ha gent que li fan por, llavors és difícil. Hi ha de tot, eh? És la consulta de dos quarts, que avui ja és més de dos quarts, però escolta, moltes gràcies, Belolit, per ser moltíssimes aquí, eh? Gràcies. Va, ara farem la consulta de dos quarts, ja sabeu, 93-201-7474. T'agraden els petards? Dos minuts i t'escoltem. D'una a dues a Catalunya Ràdio i sempre i en qualsevol moment. Subscriu-te al podcast de Pop-Up, catradio.cat/pop-up.